Avui cuinarem mandonguilles amb bolets. En una cassola posem una mica d'oli i sofregim la pastanaga durant 10 minuts fins que estigui lleugerament rossa. Mentrestant, fregim les mandonguilles. Netegem els bolets sense passar-los per l'aigua i ens ajudem del ganivet. Posem els bolets i quan hagin passat 5 minuts afegim les mandonguilles. Cuinem tot junt durant 5 minuts més i ja estarà llest per emplatar.